Haver guanyat aquest premi, de fet, és una sorpresa, però alhora és un gran goig, i sobretot pensant en que les persones que l'han rebut abans que jo són gent amb un currículum excepcional, però, diguem-ne, molt content. Si per una cosa aquests premis t'arriben és perquè fa molts anys que treballes en aquest món. I, de fet, jo fa gairebé 38 anys que estic al Museu de Valls. Quan vaig entrar en un museu que no hi havia cap tècnic, i vaig ser el primer, i que et trobes allí pràcticament sol i dius, bueno, i ara jo com gestiono un museu? I realment, diguem-ne, el que t'ha ajudat és tota aquesta gent que has anat trobant pel camí, des de l'Assumpta Rosés molt al principi, la Cèlia del Diego i molta altra gent que amb aquests anys, diguem-ne, han anat ajudant-nos en diversos aspectes del museu i, diguem-ne, el resultat és el que aquests gairebé 38 anys de feina.